Bones, amics de RFM, hola internet, estem al Pujada a Alp, com sempre ja sabeu, campió de Catalunya, aquí a rfmandorra.tv. Avui, rollo callejeros, mira. Hola, què tal? Avui reporter i càmera, així que sense micro, perquè si no caic. Benvinguts, com sempre ja sabeu, respecte a la muntanya, no ni rotllos ni res. Que vagi de gust, salut! No és publicitat, és una Coca-Cola. Sí? A què has vingut a veure? Al meu pare. Corre, ell! Sí. Bueno, corre, ha recordat esport, va fent. Senyor... I no vas anar a fotografiar, no vas anar a veure la Focus ahir? No, tio, no podem tant. Mira, avui sóc jo càmera, reporter Avui tota càmera, l'hora. reporter fas tot tu. Imagina't, hi ha retalls a l'estiu, la gent ha de fer Retalla, vacances. això no pots dir res, retallo tot. No vaig anar-hi a la Focus, vaig venir aquí amb el meu pare. Ah, mira, i tu aquí No dient puntua, que... no puntua, fins a la pròxima res, encara tinc el cotxe desmuntat. Aquí dalt està bé aquesta esquerra d'aquí dalt. Anem a l'esquerra de dalt o no? Hi ha oli a la pista. Aquella barqueta blanca que ha passat abans. Això és sapiolita, bueno, absorbeix els materials grassos, olis... Molt bé, però sí que n'ha deixat molta, no? Déu-n'hi-do, Diuen que al 30 ja no n'hi ha, i això és control 26. A veure, hauria quedat maco que passés un cotxe ara aquí. No ho sé fer, mira. Ara sí, que difícil és ser home del temps. Eduard Andueza, que no vol sortir a les càmeres, que seria trencat el cotxe. Una moguda tècnica que m'ha explicat, però jo no tinc idea, el col·lector, un tornillo, que tal, que no sé què, i aleshores pues no pot, abandonat. ¡Mierda de moto!